Molaria i morar-se, sentir petar l'ànima i veure els bocis del teu record escampar-se sobre el cel de la nit. O bé tallar-se les venes, sentir brollar la vida i veure l'elixir del teu bes diluir-se amb el mar del neguit. O bé tirar-se al riu, sentir minvar l'aire i veure l'angoixa de la teva absència ofegar-se sense cap sospir. O bé viure la vida, sentir comptar els segons i veure el bressol del temps gronxolar-se sense cap sentit.